de València News tenim l'honor d'entrevistar al president de l'Associació Valenciana d'Agricultors, AVA Asaja. Cristóbal Aguado ens va expondre els problemes actuals del camp valencià, que són molts. A l'inici de la democràcia va eixir la llei d'associacions i això era l'any 1977 i immediatament es va constituir AVA i es posà a treballar representant i defendent els interessos dels llauradors valencians. I al llarg del temps han hagut tres presidents, jo soc el tercer. El primer va ser Manolo García Iglesias, després va ser una temporada molt gran ja de vora 10 anys Vicente Hernández i actualment des de 1997 estic jo. Què representa per als valencians l'agricultura? L'agricultura cada volta en el moviment econòmic que n'hi ha representa menys en el PIB. A nivell producció quizás siga només el 3%, però a nivell del sector agroalimentari està entre el 10 i el 20%. I és essencial perquè és un sector primari. Si comptàrem els transportistes, pensem que n'hi ha en la Comunitat Valenciana 4 milions de tonelades de cítrics que se manipulen 3 vegades en transport, a part de moltes coses, i que el transport no està en el sector agrari, quan parlem del PIB, però que és la flota més gran de camions que té Espanya per poder transportar aquesta mercancia a tot el món. Entonces, el que vull dir és que el PIB és molt superior perquè és com una peseta que roda i al passar de mà en mà va generant economia. Si n'hi ha una bona campanya citrícola per dir el major producte valencià, immediatament desenvolupen altres sectors de l'economia, igual que siguin sabates, que sigui textil, que sigui construcció, que sigui automòbil. Entonces, la importància del sector primari és extraordinària i València té uns cultius com els cítrics, que són número 1 mundial en comercialització de cítrics en fresc. Tenim la vinya, el vi, tenim l'arròs, que és molt important, tenim fruits secs i tenim altres fruits estius i d'hortalisses. En definitiva, tenim un sector de flora ornamental i plantes ornamentals molt gran i crec que som una referència en un muntó de sectors. D'alguna manera, València, pese a haver abaixat en el seu nivell de referència a nivell espanyol, segueix sent una primera potència en quant a productivitat i comercialització agrària. Sempre s'ha dit que el camp valencià peca de minifundista, que són xicotets camps familiars que a diferència de, per exemple, d'Andalusia, que sempre parlen de grans terratinents i tal, això és un avantatge, un inconvenient? Bueno, en aquest moment és un inconvenient, anem a reconèixer la realitat. L'agricultura valenciana és minifundista perquè ha tingut un enorme valor productor i com a garantia de manteniment de famílies. L'agricultura valenciana és molt antiga, ha sigut sempre un referent, a diferència d'altres comunitats agràries d'Espanya, en Andalusia o en Extremadura, que són agricultures noves en grans latifundios de deheses o zones de pastoreo o zones de secans grans que ara s'han transformat gràcies a reg localitzat, a utilitzar l'aigua d'una altra manera perquè l'agricultura del futur és en aigua. I aquestes circumstàncies tècniques i tecnològiques han donat molt avantatge. A més de que algunes d'aquestes zones tan importants, avui referent en Espanya fora de la Comunitat Valenciana, han sigut d'alguna manera iniciades per promotors agraris valencians que han anat a buscar aquestes possibles dimensions que així en València no tenien. Per això, en València, en aquest moment, tenim que parlar de la situació real. N'hi ha un minifundio, però n'hi ha una productivitat molt alta. Ara, tenim que dissenyar quines inversions es fan en modernització d'estructura per a transformar l'agricultura valenciana en dimensió a l'agricultura que el segle XXI demana, perquè és molt més extensiva, perquè està molt més mecanitzat i perquè la globalització genera competències noves que els sectors a nivell productiu tenen que adaptar-se. Però l'agricultura valenciana, si se posaren els mitjans suficients en la llei de modernització d'estructures que aprova la Generalitat, en el consens de tot el sector, possiblement pegaria un vot de nou i tornaria a ser el millor referent agrari espanyol. Des de fa anys se diu que el cultiu de la taronja, que havia sigut realment com el banc dels valencians, els valencians no ficaven els diners en el banc, sinó compraven a poc, anaven comprant terres, anaven comprant fanecades. Què ha passat? Perquè avui en dia és ruïnós. Bé, el que està clar és que la taronja ha tingut èpoques dorades magnífiques, segueix sent un bon sector,
però requereix unes condicions productives adequades a això. Què vull dir? Pues que ha de tindre varietats adequades, una dimensió adequada i un sistema de cultiu molt professional. L'agricultura a temps parcial és un impediment per aconseguir això. Però no és només el sistema productiu, és també el sistema organitzatiu. N'hi ha un 30 o un 30 i pico per cent d'agricultura de producció citrícola, per exemple, valenciana, en cooperatives. Però cada cooperativa és de cada campanar. Això és una debilitat del sector cooperatiu, que tenia que estar molt més unit i marcar molt més les pautes d'anar al mercat. I segon, els agricultors no són capaços de seguir les directius que les organitzacions agràries moltes voltes donem a l'hora d'afiançar-se, de defendre un preu just, d'actuar com a un gestor econòmic, com una empresa que sap el que li costa de produir i que no pot vendre per baix del que li costa de produir. I tenim que plantar la canya on siga. I aquesta és la nostra debilitat, aquesta atomització de l'oferta quan s'ha produït una concentració de la distribució en grans cadenes de distribució que són avui els que posen el preu i que aquesta competència que tenen entre ells està generant un abús en la contratació, un abús en els preus, fins al punt que moltes voltes els llauradors venen en pèrdues per baix del cost de producció i això és el per què comencen a aparèixer tantíssima superfície agrària abandonada. Què fan les autoritats valencianes? Què poden fer davant d'això, els valencians? Bueno, està clar que el govern, sabent el que passa en la cadena agroalimentària, té que legislar i actuar en conseqüència per a marcar les pautes de jugar en l'economia. És un autèntic despropòsit que així el que està unit i organitzat, sigui per varietat o sigui per sector econòmic, té una capacitat de pressionar i defendre un preu. Que un cafè valga més que un quilo de taronges és una verdadera barbaritat. Que un cafè valga molt més que un litre de llet és de locos. És d'una societat que està malalta i que té uns polítics molt incompetents, quan no solen ser objectius. I això és el que la societat d'alguna manera està demanant, que tenen que haver canvis en una societat que sigui més justa, perquè el que treballa en el camp té que tindre un preu just per poder seguir treballant, viure dignament, educar els fills i, en definitiva, mantindre aquest estat de benestar que tots defenem, que tots diuen que defenen, però que la veritat és que no és la realitat. Com definís vostè la seva relació amb els polítics? Perquè és molt graciós que quan venen eleccions, inclús abans tots volen la seva foto, diuen que mira, estem en els agricultors, tots se fan la foto, diguem, estem en els llauradors, però alhora la veritat, quan accedeixen al poder, me dona igual ja quin partit siga, obliden aquests compromisos. Realment, com va la seva relació, per exemple, actual amb la consellera Mireia Mollà? Bueno, tenim una relació educada i correcta perquè des d'una organització agrària com ABA mai es perden les formes, encara que tenim les nostres tensions. No només la consellera Mireia Mollà, tots els partits polítics, quan venen eleccions, volen la foto, volen demostrar que estan en sintonia, ens pregunten per a saber quines són les nostres necessitats, inclús alguns partits ho plasmen en el seu programa polític. Lo lamentable és que en quan siguin elegits per governar o per oposició, la veritat és que la majoria s'olviden dels compromisos, de les demandes de la societat i actuen com a el que passa. Pues un nivell polític molt mediocre, que és el que estem tenint. Jo crec que si n'hi ha algunes persones brillants, ningú pensa en dedicar-se a la política perquè és un autèntic fracàs, perquè Espanya no és l'Espanya de la societat i dels ciutadans, és una Espanya de les conveniències, dels pactes, de la diferenciació entre espanyols de primera, segona, tercera, quarta i quinta, i aquesta no és l'Espanya que volem els ciutadans espanyols, és l'Espanya que estan fent i criant els polítics. I en agricultura és el mateix, té els mateixos vicios i defectes que té la política en general. I això estem pagant els llauradors, perquè si hi hagueren polítics en més brillo, possiblement la situació agrària valenciana no seria la que és. Que al final el problema és un problema polític i és un problema d'interessos, que és el que s'ha convertit la política. Com se pot aconseguir que aquestes cadenes de distribució primen els productes autòctons o de quilòmetre zero? Perquè les autoritats no fan més que dir que anem a ser més saludables, anem a ser mitjanambientalment
més conscients i tal, però és que els productes els tenim així, comprem productes de l'altra banda del món quan els tenim així. Però el que està clar és que els polítics són elegits per a legislar en tot el que comprèn la relació comercial en la cadena agroalimentària. Els polítics són els que estan llevant-nos més del 50%, ja quasi el 70%, de productes que tenim per a tractar les plagues, perquè diuen que hi ha que preservar el medi natural i el paisatge i la sanitat. I aquestes decisions polítiques són les que estan generant que estem utilitzant 3 vegades més matèries fitosanitàries que quan tenien matèries actives vàlides. Estem contaminant molt més, estem tenint molt més destrio i desperdici alimentari i estem tenint molt menys renta dels llauradors. Si parlem del mercat i la competitivitat, naturalment són les normes de mercat les que té que fer el govern. Però el govern està enganyant a la societat quan diu que va a fer una agricultura i una alimentació molt més saludable. No té sentit que firmen un acord en un país a portar taronges, per exemple, de 12.000 quilòmetres de distància quan així n'hi ha taronges, o pomes, o peres, o melocotons. És un autèntic despropòsit perquè la huella que deixa sobre el paisatge de consum d'energies i d'altres coses sobre el planeta és molt superior. Per tant, si no n'hi ha un producte, s'entén que vinga d'on siga intentant fer la menor huella possible. Però si n'hi ha, el que no pot ser és no acceptar que això té que ser per complementar el mercat, demandes i necessitats del mercat. Però portar un producte aprofitant la mà d'obra, el dumping social, el que allí poden utilitzar productes químics que així estan prohibits, perquè venen simplement més baratos, perquè utilitzen formes de dumping social i econòmic, és una verdadera aberració, perquè entonces el que estan és clavant-se el punyal a tota la societat per aquesta major contaminació, per aquest viatge tan contaminant, normalment en gasoils molt barats i des de luego molt contaminants. És l'assignatura pendent que té la societat, que els polítics diuen una cosa i ne fan una altra. I és en qualsevol sector de l'economia. I en el sector agrari és molt visible. Nosaltres defensem el consum del producte agrari de proximitat, el més pròxim possible, perquè és molt més fresc, perquè contamina molt menys i perquè a més està produït en pràctiques agroambientals molt respectuoses en el medi natural. Però això té un cost i la societat té que entendre-ho. I els polítics tenen que prendre les mesures necessàries per a que això sigui una realitat i les persones visquen dignament. Eixa és la responsabilitat dels polítics que encara no han entès. Parlem del Marroc i en especial de les taronges. Pareix ser que sempre ens utilitzen com a moneda de canvi perquè a canvi d'unes quotes de pesca sempre la política agrària comú, la PAC, que tant sentim parlar en televisió, està realment, vaig utilitzar la paraula políticament incorrecta, fotent als valencians perquè sempre acabem sent moneda de canvi. Com podem deixar de ser-lo? Efectivament, la política europea d'intercanvis i acords internacionals en amples àrees del món, en el que diem globalització mal entesa, perquè una globalització ben entesa és quan tots juguen en les mateixes regles de joc i van al mercat a competir, però competir per ser més competitiu, no per aprofitar que paguen salaris de misèria, que tenen a xiquets treballant com a esclaus i que a més poden utilitzar matèries actives que així estan prohibides. Això està generant uns problemes tremendos a l'economia espanyola. En la silvicultura espanyola, com bé has dit, ho han viscut durant moltíssims anys. Cada volta que havia que negociar que anaven barcos de pesca, ho pagaven els taronxeros. Els cultivadors de cítrics d'Espanya són els que assumien el cost d'això perquè eren tot facilitats en hortalisses, en fruites i especialment en taronges. I això està ahí. Això què ha motivat? Que com és una cosa i una pràctica extensa, Marruecos, per exemple, per centrar-nos en un país que està al costat d'Espanya, el que té és que ha potenciat els seus productors, els seus grans personalitats i els càrrecs de l'economia han invertit molt en agricultura perquè saben que tenen un mercat tremendo en Europa, que a més molts grans productors, empreses importants espanyoles han invertit en Marruecos perquè saben que produir en Marruecos es resulta a una tercera part del cost que es costa en Espanya, complint les lleis europees i espanyoles. I el que estem fent és facilitant
el avanç tecnològic, econòmic i millores d'aquests països que venen els seus productes així a Europa, ens fan una competència desleal i generen paro, falta d'economia en els mercats i, des de luego, un dany ambiental tremendo, perquè ahí estan les 170.000 hectàrees que té la Comunitat Valenciana abandonades de cultiu, que som el farol roig de tota Europa. La regió que més terra té abandonada d'Europa és València i que, des de luego, és un verdader contrasentit de la política europea. Però, a més, no acaba ahí. És que Marruecos, si o entra per França, que no sol tindre problemes perquè n'hi ha unes relacions extraordinàries, o entra per un altre país, com pot ser Rotterdam, on des de luego se mira molt poc el que ve de tercers països, molt especialment de Sud-àfrica o d'Argentina o d'Uruguai. I què dic en això? Pues que ara no només som moneda de canvi de peixos per taronges en el cas nostre, és que en aquest moment els grans acords internacionals en Sud-amèrica, en Sud-àfrica, en tots els països del cono sud-africà i en altres moltes àrees del món, el que som és moneda de canvi, no només la silvicultura, sinó tot el sector agrari mediterrani que s'utilitza com a moneda de canvi per a poder situar béns industrials, tecnològics, dels països majoritàriament del centre d'Europa en aquestes àrees. I, claro, l'únic que poden portar aquests països més pobres és material agrari, frutes, hortalisses, etc. I és en el que nosaltres som els verdaders perjudicats. Incomplint, com no, quan se firmen aquests acords, la Unió Europea l'obligació de fer un estudi d'impacte ambiental que poden tindre les importacions d'aquests països. No vull parlar massa de l'arròs, però l'arròs clama al cel. Se firmaren uns acords en uns països tot menys armes del sud-est asiàtic, allí acaben búfalos, però allí mengen i res més. I què ha portat això? Pues que el país en què s'ha firmat ha sigut el que recibís l'arròs d'altres països i després el venen a Europa per enfonar els mercats europeus. Aquesta és la política europea que ni té peus ni té caps. Sí, està al servici d'uns grans interessos industrials que són els que estan beneficiant-se d'aquests acords. Però el sector agrari europeu estan posant-li l'argolla al coll i si segueixen així, algo greu va passar. I ja s'ha vist en aquesta pandèmia la importància que té tindre aliments. Si en algun moment així mor l'agricultura i tenim que dependre cada volta més de fora, i Europa ja és avui el primer importador agroalimentari del món, si anem jugant en foc i no tenim una seguretat de salvaguàrdia productiva alimentària, en algun moment, en algun virus com este o una cosa pitjor, podríem passar les canutes i entonces ploraríem, perquè el que se'n va del camp no torna. I algú tenia que entendre aquest missatge. Clar, els convenis en tercers països, al final estem veient que la Unió Europea s'està convertint en uns lobbies, interessos empresarials, però a més és que en convenis en tercers països, vostè ho ha dit més manco clar, jo vaig dir-ho encara més clar, estem parlant de les condicions mitjambientals, no importen directament en aquests tercers o quarts països, perquè ho sàpiga la gent, i sobretot que, com bé vostè ha dit, és que estan treballant xiquets i no ens importa, no ens importa que en Myanmar, per exemple, en aquests països on se cultiva aquest arròs tan barat, pràcticament, no n'hi hagi mig ambient. No ens importa que en el Marroc estiguen els xiquets collint taronges i s'estiguen utilitzant. 300.000 xiquets per menjar un tros de pa. Clar, és normal perquè allí és normal, però a nosaltres no ens importa. A la Unió Europea no li importa aquestes coses. I així estem lluitant per aconseguir aquesta professionalització del camp i aquesta supervivència, a més del tema mitjambiental. Tenim, a més, sobretot en el tema mitjambiental, TABA, que me consta que sí que el té mesurat, per dir d'alguna manera, econòmicament el que ens costa i les matèries actives, per exemple, que no s'estan utilitzant, i si a canvi de prohibir s'estan fent treballs a nivell d'autoritats de la Unió Europea, treballs complementaris, per exemple, estan veient, com vostè ha dit, per exemple, el sector de flors i plantes. Hem vist en València com, per exemple, per a lluitar contra l'oïdi del roser s'han ficat depredadors naturals o s'han ficat... La Unió Europea està fent, a més de prohibir aquestes matèries actives, temes alternatius o directament els prohibís i cada un s'apanya, perquè estem veient com el cotoner, per exemple, el de Sud-àfrica en aquest cas, però el cotoner també tota la vida, que pràcticament inclús en tema de jardineria és impossible lluitar contra ell. Entonces, els llauraors m'imagino que tindran que utilitzar molt més pesticides a cap i a la fi per a lluitar contra això tenint una matèria activa.
Entonces, pareix ser que estem lluitant en contra, o sigui, estem dient una cosa i estem fent el contrari. Què és el que, per què aboga ABA i els agricultors? Mira, el que jo veig és una burla als llauradors espanyols i europeus. El Corpirifos, per dir una matèria que aquests dies estan en els mitjans de comunicació. La brometa li va costar entre cítrics i caquis dalt de 200 milions d'euros a l'agricultor valencià. Que a més de costar dalt de 200 milions d'euros, ha contaminat molt més l'ambient utilitzant tantes productes que són insuficients i que no han controlat les plagues. S'ha generat un muntó de milions de quilos de fruta que té que anar a terra després de criar-la, com a desperdici alimentari. I després es queixen de lo que en les neveres es perd. Però, ojo, esta matèria prohibida en Espanya està permitida en Marruecos, i en Egipte, i en Sud-àfrica, i en tots els països del món, perquè està en el Codi Alimentari i és vigent. I Europa no pot prohibir-la, i pot vindre producte tratat en aquesta matèria de fora, fer-nos la competència i guanyar molt més diners aquells quan el mato ens ofega. És un autèntic despropòsit, no posa en els peus en terra els governants europeus. Els governants europeus estan venuts a una filosofia idealista que des de luego no xafa terra i estan destruint un teixit agrari europeu superprofessional que a més és la garantia alimentària que té Europa. És inconcebible el nivell polític de lo que són algunes organitzacions d'arribar a la societat venent imatges falses. L'agricultura europea, l'agricultura valenciana i espanyola, avui és la més segura del món, però és la més mal pagada del món. I això és algo que no quadra. Per tant, Europa tenia que reflexionar i el Parlament Europeu tenia que ser de veres qui marca la política en Europa i no 4 lobbies com estan fent-ho. De la pandèmia, en este virus del Covid, s'ha tirat mà dels agricultors perquè s'han oferit ells també els deberes. O sigui, ens han salvat en el sentit en què han agarrat, tots hem vist, en els pobles, inclús en ciutats, com han agarrat el seu tractor, vaig a dir que han abandonat el camp, però pràcticament no han anat al camp per ajudar els seus tractors directament en matèries en l'àcid clorhídric o directament per netejar els carrers en les nostres ciutats i tal, i allà estan, no han demanat res a canvi, i ara els deixem abandonats. Com pot ser? Bueno, ens sentim un poquet decepcionats perquè el camp té bona gent, molt bona gent. De fet, digueren que era un sector essencial i en la pandèmia, en plena pandèmia, en la por que tots tenien en el cos, tots seguiren treballant els camps, regant els camps, atenent els camps, i quan va fer falta, perquè hi havia la preocupació màxima, eixirem en els equipos perquè teníem les EPIs, cosa que no tenien ni molts hospitals, i nosaltres sí que es teníem perquè és obligatori, perquè tots els agricultors, per a poder utilitzar una motxilla a tratar una plaga, tenen que tindre el seu carnet d'aplicador, de manipulador de plaguicides, i per tant que tindre tot l'equip necessari, ho utilitzaren i es posaren a ajudar a la societat perquè nosaltres també som la societat. I crec que era el nostre deure i la nostra obligació. I és de veres, estàvem reivindicant en tota Espanya perquè és un clamor nacional i europeu que el que està passant en l'agricultura europea no té sentit. I els valencians estaven en plena campanya reivindicativa. I ho aparcaren tot en aquest moment perquè l'important era salvar vides, tindre seguretat i recuperar la normalitat si era possible. I és en el que estem empenyats i seguim empenyats, treballant i guardant les formes. Però la veritat, ens ha decepcionat la classe política, crec que una gran part de la societat espanyola no ens ha decepcionat, ens ha entès, ho ha entès, ens ha aplaudit i en els pobles estan molt contents en els llauradors, les persones en general de la societat que no viuen ni treballen en el camp. Això és una satisfacció que tenim, però ressalta nou el que he dit al principi. El camp té bona gent i se mereixeria que n'hi haguera en política bona gent que entenguera aquestes coses i que des de luego actuara en conseqüència. Què està passant en tota aquesta gent que s'està queixant, per exemple, és que estic llegint-lo, perdone, el de la faula salvatge, que està descontrolat, sobretot després de la pandèmia, i està atacant, bueno, és normal, vol menjar i tal, a arbres fruitals, a arbres de tot tipus, a les collites, i aquests danys estan quantificats, i quines reivindicacions té ABA per a arribar a una sostenibilitat sempre dita però que després no és real? Bueno, fa pràcticament 2 anys
en la societat política, des que tenen la responsabilitat en el tema dels danys de la fauna, mos ignoraven. Pensaven que té que haver fauna natural i que tal. De fa un any i pico per així van anar reconeguent que efectivament la fauna està fent molt de mal. Des de que han hagut ferits per atacs de xavalins o per altres tipus d'animals i han vist ja danys en les ciutats i fins inclús en parcs i jardins de nuclis urbans, doncs han començat a fer-se càrrec de que n'hi ha un problema. Però fer-se càrrec és reconèixer que n'hi ha un problema, però a mi no me consta que n'hi hagi ninguna iniciativa de les que estem dient de potenciar de veres el que puga la Federació de Caça actuar més, de que puguen prendre's en marxa altres mesures per a controlar la població excessiva i equilibrar la població excessiva i des de luego per a fer trampes i tot tipus més sofisticat de cara als xavalins i de cara a les cabres que estan contagiant enfermetats a les nostres ganaderies, etc., i que estan menjant-se, destruint i arrasant moltíssims camps. Lo dels xavalins en València és més vistós. En altres zones d'Espanya parlarien de més ciervos, parlarien més de cabra montesa, parlarien més de lobos, que estan matant vaques i animals i cavalls contínuament. En una població normal estan en els montes o en els barrancs. Quan hi ha una població excessiva tenen que eixir del monte i del barranc i el menjar està en els camps cultivats. I encara que tingués el camp vallat, estem veient com els xavalins, per exemple, alcen la valla o arranquen o fan túnels i passen i es coneix el mateix i van a buscar el menjar, però és perquè n'hi ha una població tremendament excessiva. Crec que així són decisions polítiques que s'han de prendre i els polítics, per lo menos, en este període transitori, hasta que encuentren la solució, lo menos que habrem pogut fer és comptar-se en un seguro.